A partir del febrer, Protecció Civil disposarà del control del sistema d'alertes als mòbils. Així, en el cas d'una situació d'emergència, des de Catalunya es podrà enviar el missatge a la ciutadania sense necessitat d'esperar que ho facin des de Madrid. Tant l'activació com el text que figurarà en les situacions d'emergència doncs serà gestionat des de la Generalitat de Catalunya. Durant els primers mesos de desplegament de la tecnologia, la maquinària s'ha centralitzat al Ministeri d'Interior. Per exemple, en el simulacre de la indústria química de Tarragona del passat novembre, l'enviament es va fer des de Madrid. En canvi, una setmana més tard, no es van enviar els missatges als mòbils en l'incendi a la Sofrera a fer passa de Constantí. La raó que es va donar des de Catalunya és que el botó està bé a 600 quilòmetres de distància. Al final, la proximitat és el que garanteix doncs, major eficàcia. No? Si el que gestiona aquesta emergència és la Generalitat de Catalunya, té sentit que el missatge que s'adreça i que el contingut d'aquest missatge i que el moment en el que s'activa aquest missatge i qui activa aquest missatge doncs, també sigui qui coordina doncs, l'operatiu de gestió de les emergències. Durant aquest primer trimestre es faran 4 simulacres de les alertes al mòbil perquè es posi en pràctica a tot el país. També hi haurà simulacre del Pla Secta, com està bé previst al polígon nord de la química tarragonina. Serà a finals d'any, però encara no té data. Sí que s'han confirmat 2 noves sirenes a la Pineda, a més de la instal·lació ja anunciada de mig miler de sensors de substàncies químiques. Aquests són els que alertaran de les fuites si fallen els sistemes de les pròpies empreses. Enguany també hi haurà noves campanyes formatives.